Hola, sóc la Emília, de la companyia de teatre de titelles Pea Green Boat de Barcelona. I enguany estem programats al Sant Andreu Teatre per representar la nostra obra de titelles Gwendolyn. L'obra tracta sobre els conflictes de convivència entre dos éssers ben diferents, com són la Matilda, que és un ocell, i la Gwendolyn, una noma. Aquí la tenim. Hello. L'obra la representarem en anglès, jo sóc mitja anglesa. I a part de l'espectacle de titelles, també us vull comentar que vam crear un àlbum il·lustrat amb les fotografies dels titelles que apareixen a l'espectacle. I és una molt bona eina per treballar a classe abans o després de veure l'espectacle. Si voleu un exemplar, contacteu amb mi. Doncs bé, espero que us agradi aquesta proposta. Ens veiem el 7 de maig. Gwendolyn, Sant Andreu Teatre. Gràcies.